L'aplicació mòbil municipal estrenarà properament una nova opció perquè els veïns i veïnes dels hostalets de Pierola sol·licitin el servei de recollida de voluminosos des del mòbil i de manera molt ràpida i còmoda. Com fer-ho és ben fàcil. Un cop s'entri a l'app, cal clicar l'icona del porta a porta i en la següent pàgina clicar l'icona de voluminosos. Accedirem a una pàgina informativa que inclou un formulari en què ens assignarà un dia de recollida. Haurem de seleccionar el tipus de residu que volem que ens recollin i l'estat en què es troba. També disposem d'un camp d'observacions en què es pot afegir informació addicional. Una vegada acceptem la petició del servei, rebrem una notificació de confirmació. Aquest nou sistema de gestió, que substituirà l'actual telèfon 900, entrarà en fase de proves durant el tercer trimestre d'aquest any i es posarà en funcionament l'1 de gener del 2025.